Bon dia, nosaltres som els regidors de l'Espluga de Francolí, el Jordi Miró, un gran company que ha sigut per mi durant aquests anys, i jo sóc la Laura Blete Corbes, per lo... No portem gaire cosa preparada, però us hauria de dir que un gran puntal per la per solidaritat ha estat durant aquests anys el Jordi Miró, ja que jo durant molt de temps hi he estat malalta, durant molts mesos hi he estat de baixa, i ell ha continuat com si estéssim tots dos. Nosaltres vam entrar a l'Ajuntament de l'Espluga de Francolí, ens vam presentar a les eleccions amb l'esperança de trencar la majoria absoluta de Convergència a l'Espluga de Francolí. Això no va ser possible, en gran sorpresa per nosaltres, en lloc de trencar la majoria absoluta de Convergència, el que vam fer van ser treure dos regidors d'Esquerra Republicana, amb la qual cosa ens hem quedat tota la legislatura.